Anar cap a... No, anava a dir cap a Grècia, però no, haig d'anar cap a Berlín per parlar de Grècia, és el que té aquest tema. Avui allà hi ha l'Oriol Serra, que és qui està seguint, per entendre'ns, la banda alemanya de tot aquest pols que fa setmanes que dura, de fet, des que el govern d'Alexis Tsipras es va constituir i Syriza va guanyar les eleccions. Oriol Serra, contents de saludar-te, crec que ens estrenem en format tertúlia aquí a Matins. Així és. Bon dia, Lídia, què tal? Bon dia, Oriol. Podríem dir que, d'alguna manera, Grècia juga el seu rescat avui davant l'Eurogrup i davant, sobretot, aquesta severitat alemanya que voldrem que tu ara ens ajudis a entendre. D'entrada, tots els titulars han coincidit a dir que el d'ahir va ser un no rotund d'Alemanya, aquestes condicions, aquesta proposta grega, però tu mateix, en la teva crònica d'ahir, explicaves que fins i tot dins de la coalició govern alemanya hi havia uns certs matisos. Per tant, explica'ns, en aquesta mena de compte enrere que estem en l'Eurogrup que començarà a les 3 i que sembla que és crucial per saber si això acaba en acord o en desacord, quina és la postura en aquests moments d'Alemanya? Doncs la postura d'Alemanya és una postura difícil, perquè d'entrada el govern alemany és un govern de coalició, és un govern de dos partits que, a més, són antagònics, és a dir, la Unió Cristiano-Demòcrata de la cancellera Merkel i el Partit Socialdemòcrata, l'SPD. I ja hem vist, per culpa o arran del tema grec, divisions entre els dos partits a l'hora de confrontar o d'afrontar aquesta qüestió. Per exemple, ahir el ministre de Finances, Wolfgang Schäuble, de la CDU de Merkel, rebutjava de manera indignada, contundent, molt rotunda l'oferta grega. En canvi, minuts més tard apareixia el ministre d'Economia, que és del seu soci de govern, és a dir, del Partit Socialdemòcrata, Sigmar Gabriel, i deia, potser que frenem una mica les crítiques cap a Grècia i entomem d'entrada aquesta primera proposta grega en positiu. Gabriel, per exemple, deia que el que hi proposava Grècia era un primer pas en la bona direcció. Per tant, això s'està convertint en un problema domèstic, de política domèstica per Merkel i, evidentment, Alemanya haurà de fer molts equilibris, sobretot perquè de cara a la galeria no quedi Alemanya com la part, diguéssim, negativa o dolenta d'aquesta història. Ara mateix es fa difícil de dir, per exemple, quina serà l'estratègia que seguirà Alemanya a l'Eurogrup d'aquesta tarda, perquè realment estem parlant d'equilibris molt sensibles a nivell polític intern i també de cara a la resta de socis europeus. Per tant, jo diria que Merkel està passant ara mateix per un veritable malson polític. Segurament hi té a veure el fet de l'equilibri polític dins el sistema alemany, de les eleccions que hi ha a la vista i diuen això, que sent segurament l'alè al clatell de partits euroescèptics, de partits que fan aquest discurs i que li poden disputar el poder. Jo també et volia preguntar, Oriol, per l'Estat. Ara parlàvem una mica aquí que amb els casos de corrupció l'estat d'opinió està molt sensible i molt irritable i a la que surt un cas gairebé una mica s'agafa tot pel boc gros i potser no es fila prou prim i en això els mitjans de comunicació en tenim segur una responsabilitat que algun dia en podrem parlar. Però pel que fa al tema grec, és a dir, l'opinió pública alemanya, és a dir, el que es llegeix als diaris, les cartes dels directors, els articles d'opinió, com estan tractant aquesta qüestió? És a dir, el discurs dominant o el relat és que Alemanya està pagant, continua pagant el deute d'uns països que no ho han fet bé? Sí, aquest és un missatge que ha calat, evidentment, a la societat alemanya i tant se val amb qui parlis. Jo he parlat amb gent que són de conviccions profundament d'esquerres, que voten Die Linke, el partit de l'esquerra, i que se senten vulnerats a partir del rescat grec, que consideren que és injust que amb els impostos dels alemanys s'hagi de pagar aquest rescat. I parles amb gent de l'altre extrem de l'espectre polític i et diuen exactament el mateix. Per tant, és un missatge que ha calat profundament a la societat alemanya. Evidentment, també hi ha alemanys que són conscients dels matisos de per què s'ha arribat a aquesta situació i que probablement també hi té molt a veure la política econòmica alemanya, l'obsessió per l'exportació, l'obsessió per l'estalvi, la contribució d'Alemanya a crear aquestes bombolles de crèdit que al final han acabat provocant sobretot aquests desgreuges en països del sud d'Europa, però evidentment tot té a veure molt amb el que està passant ara mateix
doncs, amb aquesta pressió de l'opinió pública, amb els moviments polítics que estan sorgint. Tu apuntaves, per exemple, doncs, els euroescèptics, un partit que es diu Alternativa per Alemanya, un partit que a mi em recorda moltíssim a l'UKIP del Regne Unit. És un partit que apareix per la dreta del principal partit del govern, és a dir, per la dreta de la CDU, i un partit que defensa doncs, la sortida de Grècia de la zona euro. I això ho veiem en els diaris. Per exemple, a Alemanya hi ha moltíssimes capçaleres, hi ha molta tradició de diaris locals, però, per exemple, un dels diaris de referència a nivell econòmic doncs, en aquest país, no? El Frankfurter Allgemeine Zeitung. Avui titula que Schäuble rebutja l'oferta d'Atenes de manera indignada. Bé, podríem dir que és un titular més o menys moderat. El Süddeutsche Zeitung, des de Munic, un altre dels diaris de referència del país. La carta d'Atenes porta a la divisió, aquesta divisió que apuntàvem abans entre l'SPD i la CDU de Merkel. Per tant, advertint que el cas o el problema grec pot afectar la política alemanya. Un diari de Berlín, el Berliner Zeitung. Schäuble desconfia dels grecs. I ara ve el bo, el Bild Zeitung, que és el més llegit d'Alemanya i també el més llegit d'Europa. Ignora el tema en portada, no apareix, però passem una pàgina, pàgina 2, i jo crec que això ho diu tot. Veiem aquí, no sé si ho podeu veure, sí que ho veiem. Alemanya dona les gràcies a Wolfgang Schäuble, i a més ho titulen al damunt de la bandera alemanya, és a dir, damunt dels colors de la bandera alemanya. Per tant, gairebé com celebrant la victòria al Mundial de Futbol, no? Per tant, sí que és un tema que afecta els alemanys, a l'opinió pública alemanya, i que els ciutadans d'aquest país se'l miren com gairebé un atac als seus propis interessos. És a dir, que Sí, deia Oriol que ha estat molt il·lustratiu aquest repàs, efectivament, de portades. Hi ha la possibilitat que entre aquest ministre d'Economia i el de Finances, que hi ha aquesta diferència, estiguin jugant una mica el paper de poli bo i poli dolent, o no? Sí, en certa manera sí, no deixa de ser una escenificació tot plegat, no? És a dir, un dels pocs avantatges que potser té aquesta segona gran coalició de Merkel, perquè recordem que fa 2 legislatures ja en va tenir una més equilibrada, és a dir, l'SPD i la CDU estaven més o menys a l'igual pel que fa a diputats al Bundestag. Ara l'SPD és clarament el soci petit i, per tant, el que diu Schäuble acaba pesant més que el que diu Sigmar Gabriel. Però Sigmar Gabriel és el pes pesant de l'SPD i d'alguna manera sí que serveix perquè la imatge exterior alemanya no sigui completament del poli dolent, no? Però jo crec que al final aquí el que estem veient, sobretot, és aquest alè que tu deies, aquest alè que sent el partit de Merkel a l'esquena justament diumenge. És a dir, fa 4 dies hi havia eleccions a Hamburg. La ciutat-estat d'Hamburg acaba de veure com Alternativa per Alemanya entrava al seu Parlament. Això no havia passat encara a cap estat federat de l'oest d'Alemanya. I ha entrat a costa de la CDU de Merkel. Per tant, no és cap broma que les polítiques que pugui fer Merkel a partir d'ara, una política que Merkel és un líder polític que sempre ha estat coherent, que toca de peus a terra, realment la seva manera de fer política concorda també amb la seva manera d'entendre la vida, però jo crec que ara Merkel està caient una mica en aquesta empenta que li arriba arran d'aquesta pressió d'Alternativa per Alemanya i que la podria portar a fer alguns passos populistes de cara al seu propi electorat que podrien acabar malmetent la imatge exterior d'Alemanya. Un país que, per cert, compta entre els més solidaris d'Europa, per exemple, pel que fa a l'acollida de refugiats. O sigui, està per sobre de la mitjana europea pel que fa a la rebuda de persones que estan arribant actualment de països en conflicte com Síria o l'Iraq. Aquest any Alemanya rebrà 300.000 persones que vindran de fora a buscar refugi en aquest país. I, a més, també el problema de l'economia interna, és a dir, és el motor econòmic europeu, però al mateix temps és un país en el qual cada vegada veiem la pobresa infantil, per exemple, més a l'alça i la distància entre rics i pobres cada cop més gran. I la famosa o classe mitja alemanya, aquesta classe mitja alemanya sempre de referència, es va difuminant cada cop més. Per tant, no és un país que a nivell intern passi per un dels seus millors moments econòmics.
Oriol, moltíssimes gràcies per aquest retrat de com s'està vivint això que estem explicant aquests dies des d'Alemanya, que, en fi, és un dels protagonistes d'aquest pols, no? En el fons, com aquestes polítiques internes de tota Europa fan més difícil aquesta construcció d'Europa, perquè aquests dies parlar de Grècia és, òbviament, parlar del futur d'Europa. Moltíssimes gràcies, Oriol, un plaer. Tornarem, en fi, espero que podem tornar a conversar algun dia d'aquests. Molt bé, gràcies a vosaltres, bon dia. Que vagi molt bé. Jo crec que ha estat molt útil el que ens ha explicat l'Oriol, perquè és parlar d'Europa i és parlar, en el fons, de com es resoldrà aquesta qüestió grega en què ningú pot guanyar, però tampoc ningú pot perdre, no? Si hi ha un guanyador vol dir que hi ha un vençut, i això malament, però, clar, no pot haver-hi cap perdedor, no? Jo no sé quin desllorigador es trobarà això avui a l'Eurogrup. Bueno, per força... Perdó. No, per força. Jo crec que hem viscut hem de mirar en perspectiva i hem viscut un procés amb el qual, des del primer dia, amb el primer viatge del ministre, del Varoufakis, no? De la primera trobada, de fet, de l'enviat de la Troika a Atenes fins avui, hem viscut tota una gradació d'aconteixements curiós, no? Primer demanant una quita, després, que no s'ha produït, després demanant la no interlocució, no acceptant la no interlocució de la Troika. Penseu que ahir qui negociava durant una conversa de 50 minuts va ser directament la Merkel amb en Tsipras. De passada no reconèixer la Troika, finalment el tema s'acaba a cop de telèfon entre ells dos, no? Després acabant demanant una moratòria del rescat a 6 mesos. Jo crec que hem de treure dos missatges clars de tot aquest procés. El primer cap als partits que, com Syriza, i parlo del nostre entorn electoral més proper, no? La primera seria que la tolerància de la flexibilitat del model és la que és. I, per tant, en el context de les conteses electorals futures, el model té una flexibilitat i una tolerància. I la segona pot semblar una obvietat econòmica, no? Però en el curt termini subvertir unilateralment les regles del joc és impossible, sobretot des de posicions de feblesa com l'economia grega. Tot i així, en aquest nou acord, Grècia justament el que deia és que no es comprometia a no prendre cap mesura unilateral. Per acabar, jo crec que avui ha d'haver-hi una sortida d'això. Alemanya avui, penseu que l'economia grega, amb el rescat actual, si se li continua aplicant el rescat actual, s'està desintegrant, està implosionant, està en respiració assistida. Alemanya té que d'alguna manera introduir algun tipus de retoc i de correcció al rescat, perquè si no Grècia implosiona des del punt de vista... es desintegra. Milagros, Manel i Joan. Jo crec que fins ara estàvem assistint a la idea que estàvem en un joc de la gallina. És a dir, aquells dos que estan en una posició d'enfrontament, els dos avancen l'un contra l'altre, sense moure's, i a veure qui és el que s'aparta primer. Podia passar que s'apartés primer Alemanya perquè pensés que l'eventualitat d'un xoc, que vol dir que no hi hagi acord i que Grècia surti, la Grècia aquesta, la sortida de Grècia de l'euro, acaba perjudicant gravíssimament, perquè ja estan els capitals especuladors pensant quin seria el pròxim per poder especular per la sortida de l'euro, i això seria una dinàmica suïcida per la Unió Europea, i llavors, per tant, Alemanya cediria i Grècia guanyaria. L'altre és dir, Grècia és el que s'aparta perquè davant de la potència d'Alemanya no pot suportar perquè ja té fuga de capitals, perquè ja els seus bancs no reben financiació del Banc Central Europeu si no és en determinades condicions, etc. O bé tots dos s'aturen al final. Tots confiàvem que tots dos, quan hagués arribat la topada, s'aturessin per no xocar. I què hem vist? El que hem vist fins ara, sincerament, és que un partit que va guanyar unes eleccions i que té un mandat democràtic de la seva electorat de posar unes determinades condicions i canviar una política d'austeritat que s'ha demostrat suïcida, que ha demostrat que està portant el país a la ruïna i que ja tothom a nivell europeu veu clar que ha de fer una rectificació, ells ja han cedit, ja no parlen de quita, han cedit que no volien reconèixer a la Troika, però estan negociant amb cada un dels membres de la Troika. És a dir, ha cedit pràcticament en tot. I ara ens trobem que Alemanya es manté absolutament inamovible i no vol fer cap concessió. No mourà pes avui.
A veure, fins ara ha collat a l'Eja i, per tant, ens fa veure a Alemanya que estem davant d'una situació en la que el que compta no és que li passi a Grècia, no li importa gens que li passi a Grècia ni als grecs. El que li importa és mantenir un principi. I quin és el principi aquest? És el principi que a Alemanya no se la toreja, que a Alemanya no li canvien les regles del joc. I estem discutint d'una altra cosa més a fons encara, que és quin paper ha de tenir Alemanya a la Unió Europea. Si hem de fer una Unió Europea en la que s'estinguin en compte els interessos del sud i del nord, el dels acreedors i els dels deutors, etc., o hem d'anar a una Unió Europea que és un dictat de la política alemana. A més, un dictat que està fet no en funció de l'interès de la Unió, de l'interès de l'equilibri de la Unió, sinó en l'interès del partit que governa Alemanya en funció d'unes eleccions que té dintre de 4 dies. Llavors, és molt trist veure que la sort de milions de persones que han sigut víctimes d'una política d'austeritat que ja tothom diu que no ha funcionat, puguin continuar sent víctimes d'aquesta política perquè a Alemanya hi ha unes eleccions i la senyora Merkel no vol perdre posicions. Això és el que estem discutint, crec, en gran part, a més del que tu deies. Joan Manel i Joan. Jo crec que ho has explicat molt bé, és a dir, Alemanya, més en aquests moments, expressa l'ortodòxia d'una certa concepció de la política. De tota manera, jo tinc el convenciment que, tot i aquesta flexibilitat mostrada per Grècia, la meva impressió és que per ells encara és més important respondre al suport polític rebut, és a dir, pel Syriza i el Varoufakis, que no pas la solució econòmica. És a dir, que en la jerarquia de les seves prioritats, el que ells no poden fer, en cap cas, és trair el suport electoral que acaben de rebre. I, per tant, jo crec que ells tenen prevista alguna alternativa. Si Alemanya es tanca en banda, ells poden quedar fora de la Unió, però segur que tenen alguna altra alternativa. Tenen Rússia. Tenen Rússia. Rússia està acabada. Rússia no està bé, no està bé econòmicament Rússia. Tenen tal vegada Xina. Sí, avui hi havia una foto. Però bueno, jo crec que els grecs no volen sortir de la Unió Europea. No volen. Ells no volen, però no es poden quedar a base de simplement... Jo crec que és injust que critiqueu Alemanya per fer el que fan tots els governs europeus. Escolta, el senyor Cameron se'n va a Brussel·les i defensa el fet diferencial britànic a Europa. El senyor Hollande i el senyor Valls se'n van a Brussel·les i defensen que les grans partides econòmiques de la política agrària comú de la Unió vagin a parar a França i no a Espanya, Portugal, Itàlia o Grècia. O sigui, tots els governs, malauradament, quan van a Brussel·les, en vez de pensar en Europa i en un projecte comú, se'n van allà a fer política domèstica. I la situació de Grècia i d'Alemanya aquesta setmana és exactament aquesta. El Varoufakis se'n va a Brussel·les, fa una reunió, al cap de 10 minuts s'aixeca i fot un cop de porta, i llavors allà a la plaça Sintagma tothom el rep com si el tio tornés, com molt bé deia el corresponsal nostre a Berlín, de guanyar l'Eurocopa. I la situació l'ha explicat ell perfectament a Alemanya. A Turíngia, que és un estat, com si fos una comunitat autònoma sobre de Baviera, acaben d'haver eleccions. I tota la vida havíem anat al partit de la Merkel, i en vez de guanyar l'alternativa històrica raonable, que era la socialdemocràcia, guanya Die Linke, que vindria a ser, amb totes les diferències del món, com aquí Podemos, l'esquerra més dura. A Hamburg, que en principi és un lloc la mar de civilitzat, els euroescèptics entren en el Parlament de la ciutat hansàtica, i per tant, tant el Schäuble com el Gabriel, que no oblideu que és el líder del Partit Socialdemòcrata, utilitzen Grècia amb el retrovisor posat a la seva política domèstica, al igual que el Varoufakis i el Tsipras utilitzen Brussel·les i marxar de les reunions pensant en què li expliquen al seu electorat, i aquest és el gran problema. Ara bé, escolta, no és Alemanya qui colla els grecs. La població alemana està traient els diners dels seus bancs a marxes forçades, la caiguda de recaptació fiscal des que ha guanyat Syriza a Grècia i la desconfiança del contribuent grec comparat amb la desconfiança del Schäuble. El del Schäuble és una broma. O sigui, qui realment està tocant el dos i està dient no me'n refio dels senyors que jo acabo d'escollir és la pròpia població grega, que es fot els calés a sota del coixí o que deixa de pagar impostos. Per tant, jo crec que té un punt de raonabilitat que Europa i Alemanya li digui a Grècia, escolti, vostè faci el favor d'explicar-nos exactament com arregla la seva situació i a continuació jo l'ajudo. Però la idea que jo t'ajudo i tu fes el que et doni la gana, jo no la veig raonable ni em sembla justa. Quan Cameron i Hollande... Joan Manel, és que estem veient el dibuix de l'avi, del Lluís, i realment no sé si és com esperarà avui Merkel
al govern? És a dir, clarament has tingut clar que el dibuix era aquest? Jo crec que sí, perquè t'he dit abans que la Merkel ara està forta i jo penso si Grècia, coquetejant amb Rússia o amb Xina, Rússia i Xina estiguessin bé econòmicament, jo penso que potser Grècia es plantejaria anar molt més dura del que va. Ja s'han trobat que li estan oferint amb els xinos li estan oferint el port. Grècia teniu el port d'entrada a Europa. A veure si, però els xinos tampoc no estan gaire bé. Però Grècia sempre ha dit que no volia sortir de l'euro. No, jo crec que sincerament no volen sortir de l'euro. El que passa que contemplen la possibilitat de que la cosa derive de tal manera... És que estan jugant amb foc, eh? Sí, sí. Cuidado, ara aquesta fuga de depòsit dels bancs pot col·locar una situació molt greu allà. I al final, si baden, poden trobar-se en una dinàmica d'aquestes en què no controles els processos que has fet, diríem, no? I el que és pitjor, després d'un populisme, l'alternativa a l'altre populisme són els del Badalona, eh? Heu de mirar el paquet que els hi queda, el que ells es posen forts, és a dir, poder aplicar 3 mesures que pensen que ho han de fer pel seu electorat. El tema del salari mínim. El cost d'aquestes 3 mesures és el xocolata del lloro. No és tant en el context dels plans de rescat. I, a més, el que demanen ara és temps per poder negociar un altre rescat en condicions. I el que no els hi volen donar és temps. Precisament perquè utilitza Alemanya com a arma per collar a Grècia que se n'estan fugant els dipòsits. I una cosa que contribueix a que fuguin els dipòsits és que Alemanya no es mou. Escolteu... Llavors, aquest és un cercle perillós, eh? Ni el Cameron, ni l'Hollande, ni cap altre líder europeu va a Brussel·les o va per Europa imposant la política interna. Clar que no. Molt menys imposant la política externa. I el que està fent la senyora Merkel és imposar les regles de la política interna i de la política externa. I ara també l'externa, per primera vegada. Schäuble tapa molt les declaracions de Moscovici, que no deixen de ser tan fortes com les de Schäuble. O sigui, el que passa que ens hem centrat molt en Alemanya, però altres líders europeus, a part del que ha dit el Juncker, que ha sigut com una sortida... Però no, és a dir, lamentablement no veiem molts líders europeus, o com a mínim, a veure, els veiem, n'hi ha 28, per tant, segurament no els seguim tots, però... I penso en Rajoy, per exemple, que també a la seva manera, legítimament o no, ha utilitzat també tot el que passa amb Grècia per la seva política interna, no? Perquè aquí hi ha una fusió de projectes. Aquí hi ha un projecte que és una construcció d'una Europa, allò polièdrica, plural, etc., que té una marxa lenta, i l'altra cosa és la construcció de la gran Alemanya i el nacionalisme alemany, i com el nacionalisme alemany s'adapta a aquesta situació d'ara i es fa fort. Disculpeu, en aquest cas, el protagonisme de la Merkel al final d'aquest procés i d'aquesta negociació no ha sigut per ella, ha sigut per la negació de Grècia a la interlocució amb la Troika. La Merkel està aquí, en aquesta foto final, parlant per telèfon, parlant per telèfon, ahir 50 minuts amb els grecs, per culpa dels grecs, perquè no ho van voler a la troika d'interlocutora. La Merkel no estaria aquí. La qual cosa demostra... Disculpeu-me, i els grecs ara estan parlant de 6 mesos de moratòria perquè en el seu dia no van emetre el missatge de dir a veure, parlem-ne, no, van dir no pagarem, volem quitar, no pagarem. Però, Carles, és com si... Disculpa que acabo. És a dir, el missatge inicial que podia haver estat, a veure, seiem, parlem com ho hem de fer, no va ser com ho hem de fer, va ser no pagarem. Bueno, però això ja està superat. Primer, no pagarem i no volem parlar amb la Troika, que és a qui li devem els diners. Ara resulta que estem parlant amb la Merkel i estem dient com ho hem de fer. És a dir, vosaltres diu, és que ara és la Merkel qui està condicionant i ho fa amb clau de política interna. I està clar, és que l'interlocutor no volia ni parlar amb la Troika. Però és el que tu mateix estàs dient. Efectivament, quan hi ha la Troika negocia. I quan Grècia diu no vull parlar amb la Troika, què surt? El que hi ha al darrere de la Troika. Perquè al darrere de la Troika no vagi a Alemanya. No, Carles, tal com ho planteges tu, és com si fos un problema teòric en un màster. Una pregunta, qui marca el telèfon ahir? Però hi ha gent fotent-se de gana. Qui marca el telèfon ahir? És la Merkel que marca el telèfon als Tsipras o és el Tsipras que truca a la Merkel? Hi ha uns procediments de negociació a Europa que és l'Eurogrup. Aquí algú s'ha equivocat d'estratègia. Escolta, hi ha una cadena de dominació. Però el que es troben els Tsipras i el Varoufakis és que són els nebots d'una senyora gran que tenia Alzheimer, o d'un senyor gran que tenia Alzheimer, i va anar a una entitat bancària i el delegat els hi va clavar unes preferents amb unes obligacions i uns compromisos. I ella es troba això. Si del que es tracta és d'ideològicament carregar-li la culpa al tio que el més ric, fem-ho.
Els grecs són responsables, diguem-ne, políticament, en general, del mal estat de la seva economia, sí. El tracte que han rebut per part d'Europa amb aquests rescats i els termes en els quals han tingut els recursos van ser justos? Van ser adoptats en unes condicions d'igualtat o van ser imposats per un règim de dominació? És que això és molt important. No, això és important, clar que sí, i això és un altre debat. El que estem parlant ara és del que estàvem parlant. Jo pensava que del que estàvem parlant és de la negociació des del moment en què... Però és que es reflexa tot l'altre en aquesta negociació. Bueno, sí, però el que no pots fer tu, quan la teva situació... Posem que fos el cas de que el rescat el que ha fet ha sigut empitjorar les condicions de Grècia, que jo crec, honestament, que em pareix el contrari. Si no hi hagués hagut rescat, la situació de Grècia avui seria encara molt pitjor. Si Europa hagués deixat tirada a Grècia, la situació de Grècia avui seria inexplicable. Com a país segurament ni tan sols existiria. Però molt bé, posem que el que tu dius fos cert, que el rescat i l'ajuda de tots els països d'Europa, també el nostre, ha servit per empitjorar la situació, que jo crec que això és discutible, però aleshores, a partir d'aquí, el que no pots anar tu per la vida és, a sobre de que tu tens que anar a negociar unes condicions per millorar les condicions de vida de la teva població, el que no pots anar és per la vida de xulo. Escolta, aquesta gent ens deu als espanyols milers de milions d'euros. I el que fa el Tsipras per negociar amb un senyor que li deu calés en nom del resto de la població no és dir, escolti, anem a veure com ho arreglem, sinó és que el veig a vostè amb una cara de molt nerviós, li deu preocupar alguna cosa a casa? Escolta'm, no, la vida no va d'això. Si jo t'he de demanar un favor, no vaig i començo per dir-te ostres, quina mala cara tens avui, et veig xungo. La vida no va d'això. O sigui, si tu vas de xulo... O una rendició de Grècia. És buscar la rendició perquè... El que va és de fer coses normals i raonables que serveixin per trobar solucions normals i raonables. Avui... Es discuteixen principis. Tornem al principi de la conversa. Principis d'autoritat. Avui veuràs que ja veuràs com s'arriba a un acord, perquè no es busca la rendició. Bueno, perquè Alemanya no... A no ser que es tornin a aixecar de la taula, que com que ells van per la vida del que van... Ens hi juguem quelcom que avui hi haurà un acord. Ja veuràs com hi haurà un acord. El que passa és que també es busca que dintre d'un ordre, les coses no es poden plantejar de segons quina manera. I tu no et pots seure, malgrat que hagis guanyat democràticament unes eleccions com s'han guanyat, i malgrat que puguem fer entre tots una reflexió de que el model de rescat poder ha sigut excessiu en alguns matisos del model i han sigut molt costosos i socialment molt d'usos per Grècia, però estic totalment d'acord en que sense rescat Grècia avui no existiria. Per tant, hi ha models de rescat... Es podia fer d'una altra manera? Es podia fer d'una altra manera. Doncs si es podia fer d'una altra manera, per què no es fa ara? Bueno, doncs potser s'ha de fer ara. Bueno, doncs per què no volen? El que et vinc a dir és el model... És que no es pot defensar blanc i negre al mateix temps. No, el model de negociació que ha fet Grècia fins avui, perdoneu-me, i des del dia que guanya Syriza fins avui, el procés que s'ha seguit en la negociació... És d'ideologia espanyola del segle XX. La senyora Merkel del parc... Escolteu-me, la senyora Merkel està aquí perquè Syriza no ha volgut negociar amb qui li deu, amb la interlocució. Perquè en el fons hi ha un debat que aquests dies, a més, està sortint molt en els articles d'opinió que s'està parlant a molta Europa. Estem fent una Europa de 27 països democràtica en què tots els seus ciutadans tenen la possibilitat d'incidir sobre les decisions generals d'Europa, o estem fent una Europa alemanya? I Alemanya mateixa s'està convertint, vol convertir Europa en una Europa del marc, per entendre'ns, vol convertir l'euro en un marc alemany, o Alemanya vol tenir un lideratge compartit a Europa. I el que s'està veient aquests dies és el risc i la tentació d'una part de la dreta alemana que vol convertir Europa, o sigui, vol la dominació d'Europa per part de la política alemana. I això és contrari a l'esperit de la Unió Europea, que es va fer justament per acabar amb aquests sistemes de dominació. El que passa que ara no es fan amb exèrcits, ara es fan amb l'economia. L'exèrcit ara és el sistema financer. I que hi ha un problema, és que aquestes alçades de la pel·lícula, és a dir, democràcia vol dir també uns límits a les desigualtats. És a dir, la democràcia, sense poder plantejar la qüestió de la igualtat, si la democràcia no té un impacte econòmic, no té repercussions en el terreny de l'economia i de l'estil de vida de la gent, no és democràcia. Jo crec que el que no li podem demanar a Europa... Amb aquesta filosofia, vosaltres què haguéssiu fet? Haguéssiu rescatat a Grècia o no?
O sí, però d'una altra manera. Com, regalant-li la pasta? No, com regalant-li la pasta? No ofegant-la. A fons perdut. No, a fons perdut no, no ofegant-la. Per cert, a Alemanya se li va fer un fons perdut que no va pagar mai. I parlant d'Alemanya, el que no es pot fer és, per una banda, dir no, vostès, senyors alemans, per molt que siguin el país més poblat d'Europa, per molt que siguin la primera potència econòmica d'Europa, posin els calés, però no opinin res, però, en canvi, això sí, com que vostès són una mica allò a l'habitació del darrere d'Europa, amb el tema d'Ucrània, impliquin-s'hi, fiquin soldats i fiquin quartos. O sigui, quan ens interessa el conjunt dels europeus i reclamem a Alemanya lideratge i presència, Ucrània, però quan no ens interessa perquè ens recorden que els diners s'han de tornar quan algú te'ls deixa, aleshores li diem que no s'hi fiqui. Home, o hi són o no hi són. La sortida, com a mínim, com acaba avui això, la tindrem en aquest Eurogrup que comença a les 3 de la tarda, que francament no es presenta fàcil, per ningú. Veurem si hi ha aquesta Merkel amb aquest mena de hula hop, no? Fent passar, entenc que és fent passar a parlar-ho, que és com ho ha vist ara el Lluís, o si es troba aquesta manera que no hi hagi ni perdedors ni guanyadors, que segurament seria la sortida. Jo, ara la Milagros feia referència a la quantitat d'articles que es publiquen aquests dies. Jo recomano un d'aquesta setmana, dels molts que hi ha recomanables, de l'Alfred Pastor a La Vanguardia, que el títol era castigar o ajudar Alemanya, no? I que el debat una mica estava aquí. A Grècia, perdó. I la pregunta, al final de tot, no? Darrere, ara estem en aquesta mena d'ubi que és Grècia, però és quin és el límit de la construcció europea? Estem parlant d'això. No estem parlant de Grècia, estem parlant d'Europa. Quin és el límit, no? És a dir, fins on pot arribar aquesta Unió Europea, més enllà del que ja ha arribat, i si pot anar més enllà, ha d'anar enrere o s'ha de desfer? Perdona, perquè al final de tot, si resulta que la senyora Merkel ha de decidir les polítiques que m'afecten a mi aquí a Espanya, jo vull votar la senyora Merkel. Perquè, clar, si ella pot decidir les condicions econòmiques en les que visc jo vull poder-la votar o no votar, m'entens? Ella d'entrada ha decidit moltes infraestructures de les quals t'estàs gaudint durant els últims 30 anys. Tot el que vulguis, però tot el que vulguis, però el que vull dir és que si Europa, al final fem un sistema a Europa en el que hi ha una suma de nacionalismes i al final el nacionalisme més potent, que serà sempre Alemanya econòmicament, té les possibilitats d'imposar les seves polítiques per la via econòmica i per la via de que no hi ha contrapesos suficient ni democràcia suficient interna, home, potser al final, cuidado, que estem jugant, perquè potser no és Grècia sol la que al final s'acaba qüestionant. Tot això em fa pensar que hi ha el moment de la caiguda del mur, quan es anaven a juntar l'RDA i la República Federal, qui més va plantejar obstacles a aquesta fusió de les dues Alemanyes era Mitterrand, que aleshores era president francès, perquè Mitterrand ja deia, escolti, una gran Alemanya pot portar molts problemes a Europa. Doncs mira, potser tants anys després pot acabar resultant que Mitterrand tingui raó per algunes persones. Jo no ho crec, honestament. I la construcció política s'està fent amb les polítiques econòmiques. I a tota Europa. Aquí també. O és que no hi ha una instrumentalització de la política econòmica de l'Estat en relació a Catalunya? Però hi ha una realitat que és, amb una França feble econòmica i políticament, amb una Anglaterra que es vol mirar cada vegada com si estiguessin empenyant la illa més cap al mig de l'Atlàntic, sense el paper de lideratge que en aquests moments Alemanya juga a la Unió Europea estaria encara molt més en crisi, molt més dividida i molt més esvinculada del que ja ho està en aquests moments. O tindria un altre tipus de projecte. O hauria de ser un altre tipus de projecte. O s'ha de redefinir, o l'hem de repensar. Això us deia quins són, en el fons, la pregunta és quin és el límit. No només hi ha un sol model d'Europa, que és el que acaba, diguem-ne, utilitzant Alemanya per afermar ni una sola política econòmica, que aquesta és una altra idea que s'ha imposat. Només hi ha una política econòmica per sortir de la crisi, no és veritat? Els Estats Units n'ha aplicat una altra amb molt més d'èxit que la Unió Europea. És com si hi hagués una sola racionalitat, perquè a més a més hi ha aquesta pretensió que tot l'altre és irracional, només hi ha aquesta racionalitat, i no és veritat. Estarem pendents d'aquest Eurogrup d'avui. Lluís, els llapisos, les eines amb les que tu treballes, les tens esmolades per qüestions lingüístiques, per parlar del català? Sí. Sí? Doncs prepara't perquè... Fins i tot m'he endut la maquineta i tot. La maquineta. Doncs escolta'm, aquest matí hem tingut conversa amb la consellera d'Ensenyament, hi havia molts temes sobre la taula, estava a mig curs i volíem fer una mica de balanç i hem parlat de moltes coses. Algunes tenen a veure amb el tema de la política lingüística, perquè aquest curs començava amb aquestes escoles que estaven obligades per sentències a impartir un determinat percentatge d'hores en castellà. Li hem preguntat també a la consellera sobre com estava aquella disposició del ministre Wert, que aquelles famílies que no trobessin oferta per escolaritzar els seus fills en català
estat en castellà poguessin anar a la privada i que això fos finançat d'alguna manera pel govern. La consellera diu que cap de les famílies que han fet aquesta petició les han pogut tirar endavant perquè no responen als propis criteris que va marcar el Ministeri en el seu moment, i ella ha dit que creu que s'estan aprofitant matriculacions ja fetes a centres privats per raons més enllà de les de la llengua per fer-les passar ara una mica bou per bèstia grossa. Escoltem-la. On han anat? Han anat a buscar signatures o peticions normalment de pares que ja estaven en una privada, d'aquestes privades, i que no hi van anar pel tema de la llengua, hi van anar per altres qüestions. I ara, intentar que aquestes serveixin pel tema de la llengua, doncs, esclar, no. S'està aprofitant casos d'escolaritzacions ja fetes en centres per fer-les passar per noves? Ens està explicant això? Doncs sí, per intentar dir que sí que hi ha pares que han hagut d'anar a la privada pel tema lingüístic. No, el que ha anat a la privada hi ha anat per altres qüestions. Això avui ens va bé que estigui sobre la taula, perquè ahir al Parlament, per exemple, vam viure una sessió una mica inèdita en què diversos diputats es van llegir fragments de la Llei d'Educació de Catalunya per, d'alguna manera, votar en contra d'una moció presentada per Ciutadans i pel Partit Popular per demanar que el castellà tingués més presència a l'escola. I ens va bé perquè ja s'està esperant per entrar Pau Vidal. Pau Vidal ha fet un llibre que jo ja tremolo, perquè a més m'adono que acabo de dir llapisos en lloc de llapis, i jo ja tremolo. Pau Vidal ha fet un llibre provocador, que jo crec que ho sacsejarà bastant tot. El bilingüisme mata, del canvi climàtic al canvi idiomàtic. Ja us asseguro que en aquest llibre rep tothom. No hi ha espai pel cofoisme, no hi ha espai per assegurar que aquí no hi ha conflicte lingüístic. Pau Vidal sosté que sí que n'hi ha, i el que s'està fent durant tots aquests anys és mirar cap a una altra banda. Per tant, contents que ens acompanyin en aquesta segona part de la tertúlia. Per això et demanava si tens el llapis. Ja mateix. Has volat per temes lingüístics. Tornem de seguida. Fins ara.